tot en el primer trimestre. De manera que ja abans d'unes eleccions deixen les arques municipals sense un cèntim per poder fer front a les caigudes imprevistes d'ingressos o als increments inesperats de despesa. Segons la Sindicatura de Comptes, en el seu informe sobre els comptes del 2015, la paeria converteix en habitual les modificacions de crèdit, una pràctica, segons la mateixa sindicatura, irregular i que hauria de ser excepcional. Doncs, tot i aquest advertiment, resulta que enguany hi tornen. Destinen a una despesa ordinària i previsible 1,7 milions d'euros reservats a despeses contingents i imprevisibles. I destinen gairebé 700.000 euros del romanent de tresoreria a pagar les factures pendents del 18. Factures que provenen d'activitats habituals com Expotren o com la retransmissió dels plens municipals o de despeses de comunitat del parc d'habitatges socials o de despeses postals. És increïble que hagin augmentat o que hagin faltat 1,4... Senyor Vega, hauria d'acabar. Gràcies. Que hagi faltat $250.000 d'euros de despeses postals no previstes. Factures que desmenteixen que el període mitjà de pagament a proveïdors sigui de 36 dies i mig, perquè resulta que tenim factures pendents de fa 9, 10 i 11 mesos, i no són petites.